La Sara, de 15 anys, arriba a l'institut com cada dia. Tot sembla normal, però nota algunes mirades estranyes i rialles que passen pel passadís. No entén què passa fins que a l'hora del pati una amiga li ensenya el mòbil. Ho has vist? En un grup de classe de WhatsApp algú ha escrit. Diuen que la Sara s'està liant amb el nòvio de la Júlia. Altres responen. En sèrio? Jo també ho he sentit. La Sara es queda en blanc. No és veritat. En pocs minuts els comentaris s'han anat repetint en altres grups. Algú fins i tot ha penjat una història amb una indirecta que sembla anar dirigida a ella. Ai, algunes van de bones i després ja se sap. A la tarda, la Sara rep missatges privats. És veritat, això? Com has pogut fer-li això? La Sara intenta explicar que no és cert, però té la sensació que ningú l'escolta. El rumor ja corre. A casa, torna a mirar el mòbil una vegada i una altra. Cada notificació li genera més i més angoixa. No sap qui ha començat el rumor ni com aturar-lo. Se sent exposada, impotent i cada cop més sola. L'endemà li costa anar a l'institut.